hem aturat tampoc no ens anirem referint molt al contingut del PowerPoint, sí, en alguns moments. El tema que avui el Josep i jo, inesperadament, estem compartint és el rol del mediador comunitari i l'actitud del mediador. Suposo que ja se m'ha presentat, soc mediadora, soc també coordinadora o supervisora, coordinadora d'un servei de mediació, supervisora des de la Diputació de Mediació, he col·laborat fa poquíssim amb l'elaboració d'un catàleg en on han participat 23 mediadors i diferents institucions, i la idea és de parlar del rol del mediador. Sí, el Josep és mediador comunitari, també, o ciutadà. Aquesta és una controvèrsia que avui no la treballarem aquí perquè també és interessant de veure. I el rol de l'actitud del mediador, quan jo he preparat aquesta xerrada, si nosaltres ara posessin aquí una diapositiva, que la posarem al final, no la posarem ara a l'entrada, no? Del què és el mediador comunitari i de què és la mediació comunitària, probablement no seria comprensible per moltes persones que estan més en l'àmbit de la mediació familiar. Perquè per entendre el rol del mediador comunitari i l'actitud del mediador comunitari, hem d'entendre la complexitat de l'entorn en què treballa el mediador comunitari. Aleshores, la nostra idea és, al principi, començar a entrar en aquesta complexitat d'on treballa i quin és l'univers d'aquest mediador comunitari. Si nosaltres pensem en la situació actual, on treballa el mediador actualment, el mediador comunitari i el mediador professional, i veurem que bàsicament treballa des de tres visions diferents, però molt unides en la tasca. Treballen amb serveis de mediació, serveis de mediació comunitària insertades en els ajuntaments, que normalment són aquests mediadors estan contractats per empreses externes, i aquestes empreses externes presten el servei a l'ajuntament. És a dir, que el diner segueix sent un diner públic, però a través d'una empresa externa on el mediador està contractat i és mediador d'aquest ajuntament. En alguns casos podem trobar mediadors tècnics que ja formen part de la plantilla de l'ajuntament i són mediadors, però la funció és molt semblant. Llavors, normalment, aquests serveis de mediació treballen tot el que és l'àmbit comunitari, tema de veïns, mediacions més multipart, sempre i quan l'ajuntament no sigui part. Després, en la realitat, veurem que aquesta realitat és més borrosa. A vegades hi ha demandes a serveis on l'Ajuntament ha de deixar prendre part. Però en principi és aquesta, normalment, quan es presenta el concurs, són aquestes les faltes, on l'Ajuntament no sigui una part. I també, quan és cas de separació i divorci, a causa de la llei i que els no aixecar competència. També hi ha un altre cas, que és mediadors que no estan adscrits a cap servei de mediació dins d'un ajuntament, i que treballa de forma independent quan sí que l'Ajuntament s'ho fa. Normalment, quan hi ha conflictes on l'Ajuntament d'alguna manera es veu implicada, poden utilitzar no els mediadors que tenen el propi servei de mediació, si és que en tenen, sinó mediadors externs que venen, fan la tasca i marxen. La realitat és diferent per uns que per als altres. Però la gran majoria són serveis de mediació, són professionals que treballen en serveis de mediació ubicats o en ajuntaments o en consells comarcals. Aquesta seria la realitat. Aleshores, dins d'aquesta perspectiva ens trobem que què fa un mediador comunitari? Un mediador comunitari depèn de l'Ajuntament, de l'àrea d'on depèn, de la dependència orgànica que li requereix aquest Ajuntament, a vegades de l'empresa, i aleshores necessita fer la tasca de mediació imparcial, independent del resultat, responsabilitzador. L'univers del mediador comunitari és complex, com dèiem. Per què és complex? Perquè s'ha d'insertar en una xarxa que ja existeix i on molts treballadors ja tenen les seves formes de funcionar i ja hi ha resolució de conflictes. Resolució de conflictes des d'altres àmbits, policia municipal, serveis socials, diferents àmbits que treballen sobre la resolució de conflictes. I arriba el mediador i s'ha d'inserir dins d'aquesta realitat complexa. I per tant, nosaltres diem que el mediador, un punt important del mediador comunitari és el treball en xarxa. El mediador s'ha d'insertar, s'ha de donar a conèixer aquesta xarxa. Per tant,
entres en un servei de mediació, el primordial pot ser, però malament pot ser començar a mediar, però molt difícilment començar a mediar, sinó que s'insereix en una xarxa de treballadors que també treballen des de la resolució de conflictes des d'una posició molt diferent. Per tant, al final definirem quines són les funcions pròpies d'aquest mediador comunitari enfront a altres mediadors. Altres treballadors i també altres mediadors, perquè no, el mediador familiar o el mediador penal, altres tipus de mediacions. Aquest mediador no només ha de treballar en xarxa, sinó que ha de treballar en un context o un territori determinat. Si és un consell comarcal, doncs té diverses ciutats a les que donen servei o diversos pobles a les que donen servei, i si és un ajuntament, doncs probablement tota la ciutat que dona servei a la conflictologia de la ciutat que li dona servei a aquest mediador. Per tant, la ciutat també és molt complexa i dins de les ciutats hi ha persones, líders naturals, persones de referència que el mediador ha de tenir en compte. El mediador no media sol, no és l'únic coneixedor de la ciutat, per tant és possiblement el més nouvingut i la coneix poc, i per tant un treball que hi és i l'ha de fer és conèixer la ciutat i conèixer qui són els actors d'aquesta ciutat. El mediador ha de conèixer quina és la xarxa de la institució on treballa, normalment l'Ajuntament o Consell Comarcal, quins són els altres treballadors lligats a la resolució de conflictes, que són múltiples, perquè no només hem de pensar en policia o serveis socials, també podem pensar en urbanisme, podem pensar en salut, en totes les àrees dins dels ajuntaments, que poden ser derivadors i amb els quals també es pot treballar transversalment, i també ha de pensar, evidentment, en tota aquesta ciutat, com es mou, com es gestiona, perquè no arriba el mediador en una ciutat que no es gestiona ja d'alguna forma en la seva resolució de conflictes. L'univers del mediador és important i per tant les formes de treballar d'un mediador comunitari disten de les formes de treballar en principi d'un mediador familiar, perquè en la mediació comunitària és molt més important l'estratègia que la comunicació dins de la sala. La comunicació dins de la sala de mediació serà important, evidentment, però no tant com ho serà en una mediació familiar. En la mediació familiar, el que és la comunicació entre les parts és essencial, és el que mou. Per què? Perquè si tenim dues parts, home o dona, quan ens arriben, hem de fer-ho, si només tenim una part, com connectem amb l'altra, evidentment. Però un cop els tenim, hem de potenciar aquesta comunicació, com transformem a través de la comunicació. En la mediació comunitària, moltes vegades, hem de pensar com ho fem amb l'estratègia, a qui convoquem. Qui és necessari que vingui? Aquesta mediació, quantes persones està involucrant? Realment només està involucrant aquest veí que es queixa pel soroll i la veïna que fa el soroll perquè fa unes festes meravelloses? O està involucrant a moltes més persones? O qui més de l'escala està veient això? S'ha de trucar a la presidenta de l'escala o no haurem de trucar? Ho preservem en la intimitat. Quan tenim un conflicte d'espai públic, qui representa? Qui són totes les parts dins d'aquest espai públic? La senyora que vol portar el nen al parc, la persona que té el gos i que vol que el seu gos es passegi, els avis que volen utilitzar-lo i estar tranquils, els joves que porten el patinet, és a dir, qui ha de venir en tota aquesta conflictologia o tot aquest conflicte de la ciutat? I a més, hi ha líders naturals, aquí hi ha algú que està intentant resoldre el conflicte, hi ha algú que ja intervé, hi ha altres professionals, policia i intervingut, des d'on? És un lloc que necessita, o que algunes persones tenen referents a l'assistència social, qui són? És a dir, que aquestes són les preguntes estratègicament que un mediador comunitari s'ha de fer i que el diferencien d'un altre tipus de mediació que probablement a partir de les parts es planteja tot aquest seguit de preguntes. I nosaltres quan tenim el conflicte hem d'entendre aquest conflicte en tota la complexitat de l'àmbit que s'està treballant. No sé si em dius. D'acord, una mica en la línia que comentes, més enllà del que seria una acció d'estricte de mediació. A vegades hi ha un conjunt de conceptes que ens sonen a utopia, de jornada, de seminari, com ara transversalitat en la gestió a l'interior d'una administració, que en canvi són conceptes que per un mediador comunitari són clau per poder fer una bona feina i una bona funció. És a dir, una bona connexió, tal com comentaves, amb tot el que són conjunt d'àrees, regidories, serveis interns d'un mateix ajuntament, és bàsica. Ni que sigui des del temps d'una perspectiva egoista del propi servei de mediació. És a dir, estem parlant de canals de derivació en un sentit i en l'altre que són clau. Tenir un treball de fons ben fet
amb serveis socials, amb la policia local, per posar-nos alguns exemples. Són conceptes que són clau. A vegades parlem de conceptes d'aquest tipus, ens quedem amb la teoria abstracta, l'horitzó, però en el cas d'un mediador comunitari és fonamental poder establir aquest tipus de xarxes. Si no, difícilment el que és estrictament el procés de mediació, l'acció estricta de mediació, podrà funcionar adequadament. Sí. I a veure, podem entendre la mediació, avui parlem del que és la mediació formal, la mediació professional, la mediació que la donen aquestes persones mediadores formades i que treballen i que tenen una remuneració per la seva tasca. Però dins de la xarxa comunitària, dins d'una comunitat, hi ha altres tipus de mediació. Podem distingir-ne en principi 3, que donen lloc a 4 nivells de mediador. La primera seria la mediació informal, i aquesta, que pot ser no intencionada, és la que donen altres agents, o la que dona algú de la família, que també és en l'àmbit familiar, d'una manera espontània i que potser no pretens fer mediació. A vegades la policia diu, nosaltres fem tasques mediadores, per què no? Sí que no és l'objectiu del seu treball, l'objectiu de la policia no és ser mediadors, però fan tasques mediadores, és una mediació informal. Els assistents socials també fan tasques mediadores, els educadors socials fan tasques mediadores, hi ha molts altres professionals que fan tasques mediadores, però no seria una mediació professional, sinó que és una mediació informal, on a vegades hi ha intenció i a vegades no hi ha intenció. Un ho fa perquè s'hi troba, es troba allà enmig d'una dificultat, que moltes vegades policies t'ho diuen, entro en una casa i vaig discutint molt enervadament, dos veïns, o vaig discutint molt enervadament, pare i fill, i intento suavitzar la situació. Els separo, parlo amb un, parlo amb l'altre. Això ho podríem entendre com a mediació informal. No pretenia fer una mediació, però pretenia calmar els ànims i utilitza algunes tècniques que a vegades són apreses, perquè en l'escola de la policia es donen formació en mediació, o a vegades són espontànies, de les persones ja tenen més habilidosa o menys. Després hi ha el que en diuen la mediació urbana, i aquesta mediació urbana diferencia dos tipus de mediació. Un que aquí a Catalunya i a Espanya no es practica massa, que és el mediador voluntari. Aquella persona que sí que ho podem trobar més als Estats Units o als països del nord d'Europa, que dona unes hores a la comunitat i que aquestes hores les dona fent resolució de conflictes, sent mediador voluntari. Ell no és una professió, sinó que és un temps que ell dona a la comunitat i per aquest treball no és remunerat, però sí que ajuda a la comunitat. Nosaltres actualment de mediadors voluntaris en tenim alguns, però no és... Aquest normalment el mediador voluntari es creu en unes 32 hores i voluntàriament exerceix aquesta ajuda a la comunitat. I els mediadors tindríem que treballar, els mediadors professionals tindríem que saber l'existència d'aquest mediador voluntari i treballar-hi. Després hi ha el mediador natural o líder territorial o líder comunitari o líder d'un grup petit o gran que voluntàriament també soluciona els conflictes de la seva comunitat. Una persona que és de l'associació de veïns i que es dedica, de les seves maneres, a solucionar els conflictes de la seva comunitat de veïns. Una representant d'un grup de dones que soluciona els conflictes. Doncs aquest se'n diu el mediador natural, o podríem dir el mediador natural, i no és tampoc el mediador professional, però el mediador en si hauria de comptar quan té un conflicte més aviat multiparts, on hi juguen molts actors, amb aquests mediadors, que són uns interlocutors que tenen altres funcions i altres poders. El mediador comunitari no té el poder de decidir la solució, de dir això és millor, o això és més correcte, o això és menys incorrecte. Un mediador natural que coneix de fa anys, que viu en el territori, que coneix les persones, els conflictes que han passat de fa de temps, etc., doncs potser en un moment donat pot dir, mira, penso que potser el que hauríeu de fer ja és deixar-vos de disputes, i aquesta és una funció que ens ajuda, i moltes vegades ara, actualment, que hi ha diferents cultures i la mediació comunitària treballa, estan en temes amb diferents cultures, aquests mediadors comunitaris que representen cada una de les ètnies o de les cultures ajuden a crear vincles entre diferents formes d'entendre la vida, diferents visions de la convivència, diferents visions també del conflicte, ens ajuden aquestes figures. No per ser mediadors professionals hem de menysprear les fórmules de resolució de conflictes que ja existeixen a la ciutat. En la integració
tant de la mediació informal que fan altres professionals de forma voluntària o involuntària i que ajuda i que també ho podem potenciar per millorar la cultura de mediació. Tant aquests mediadors voluntaris, que n'hi ha poquets, o líders territorials, no, naturals, que també poden ajudar. Hem de treballar tots conjuntament amb l'objectiu màxim, no, de la mediació comunitària, que és millorar la convivència i fer-la més adaptable a les circumstàncies tan canviants que hi ha actualment. Per seguir, perquè la idea és anar seguint amb la complexitat que ens trobem en l'àmbit comunitari, jo havia pensat fer-vos, explicar-vos una història i fer-vos una pregunta, si estàveu encara amb ànims. La història, no sé si la coneixeu, algun edifici, és la història d'Ersa. La coneixeu? No. Ersa era una noia, que no sé si ens... Jo podria haver de pisar-la, no? Bé, us ho imaginem, Us ho manem, tots. Oh, bueno. Ersa és una noia que està casada amb un senyor que des que es van casar la veritat és que l'actitud d'ell ha anat canviant molt. Al principi semblava que hi havia una preocupació per ella, però ell s'ha anat enfocant molt més cap a la seva professió. Aleshores ell ja no està tan focalitzat amb l'Ersa, amb la seva parella, no tenen fills, ja fa uns anys que estan junts, no tenen fills, potser sí que en voldrien, però tampoc no s'ho han plantejat massa en sèrio, i ell està molt més focalitzat a la feina. Passa moltes nits fora de casa, molts caps de setmana fora de casa, Ersa se sent molt sola i es busca una amant. Llavors, Ersa viu en un cantó, diguéssim, en un territori, ja ho veurem en la pissarra, i aquest senyor, el seu amant, viu a l'altra banda del riu. Aleshores, ella, normalment, el que fa a les nits, que el seu marit, els caps de setmana, que el seu marit no hi és, ella creua el riu que hi ha la feta, el senyor que actualment Ersa s'estima bastant és el seu amant. I viu aquí amb la seva caseta també. Doncs les nits que el seu marit passa fora, els caps de setmana, Ersa agafa una barqueta que té aquí i creua el riu. Se'n va. Aquesta nit, la nit especial que estem explicant, el seu marit li va dir, mira, si jo avui marxo, però demà arribaré a les 9 del matí. Arribaré més d'hora que de costum, arribaré a les 9 del matí. Ella fa el mateix de sempre, cap a les 7 de la tarda, agafa la seva barqueta, se'n va cap aquí, però sap que ha de marxar més d'hora. No li diu res a molt, però ella sap que ha de marxar més d'hora, perquè sap que per allà a les 7 del matí, micro, millor, no? Aquí n'hi ha un. Micro, micro. Mañana, mañana. Ah, mejor. Josep. Gràcies. I sap que a les 7 marxarà de casa de l'amant, llavors passa una nit meravellosa, fantàstic, i quan a les 7 li diu a l'amant que marxa, ell s'enfada una mica, li diu, home, això no m'ho havies dit, i tal, ara estem també, i li diu, no, no, tinc que marxar perquè el marit arriba a les 9 i haig de marxar. Aleshores, ell arriba aquí i veu que el seu barco ha marxat. S'ha desamarrat i ha marxat. Aleshores, ella pensa, bueno, hi ha un barquer aquí i li preguntaré. En el camí que anava cap al barquer es troba un boig. I el boig li diu, bueno, no li diu res, sàpiga que si la torni a veure, la mataré. Aleshores, ella, molt espantada, va cap al barquer i el barquer li diu, bueno, què vol? M'agradaria passar, agafar el seu barco i passar a l'altra banda del riu. Diu, va, molt bé, però val X euros. I ell diu, no, no, és que no porto mai diners. Normalment, quan ella anava a veure el seu amant, no portava mai diners. Per tant, ella es troba que no té diners. Llavors,
tot el minat al barquer i diu que no, no, que sense diners ella no pot passar. Se'n torna a veure el seu amant i li diu, li explica la història, de mira, m'ha passat això, m'he trobat un boig, que m'ha dit que si em torna a veure em mataria, i he anat al barquer i el barquer em diu que sense diners no passo, me'ls podries deixar tu. I ella li diu, mira, noia, tu m'utilitzes com un drac. Ara et vull, ara no et vull. Ara t'inventes això del boig. I realment, no sóc jo, penso, el que ara t'has de deixar els diners. Aleshores, Elsa pensa que té un amic, aquest cantor del riu. Era un amic que havia estat un mig pretendent, al final ella no li va fer cas, es va casar amb el seu marit, i tampoc no li ha fet cas per buscar un amant, s'ha buscat un altre. Però ella recorre aquest amic i li diu, escolta, em deixaries diners perquè no he trobat un boig i que m'ha dit que tal i qual, i el barquer no em vol deixar diners, i el meu amant no em vol deixar diners. I l'amic li diu, mira maca, tu a mi no has comptat mai. Jo m'hagués volgut casar amb tu i de cop i volta em dius que et cases amb un altre. Després me n'entero que tens un amant i ara m'ho confirmes i no has pensat en mi. I ara jo haig de ser l'últim que t'haig de deixar els diners. Em sembla que no. Aleshores l'Elsa tot esbarada, torna a veure si convenç finalment el barquer de que la deixi passar i el que fa és que es torna a trobar amb el boig, malauradament, i el boig la mata. Llavors, d'aquests sis personatges que tenim en aquesta història, que ha acabat tan malament, que és l'Elsa... Sí. Aquest és l'Elsa. L'Elsa. El marit. A la mà. El boig. El barquer i l'amic. M'agradaria que féssim una llista, cada un de vosaltres, i em diguéssim en aquesta llista qui creieu que és més responsable o que té més culpa en l'assassinat d'Elsa. És a dir, de totes les persones que juguen, i a més per ordre, no? Per exemple, la que té més responsabilitat és Elsa, doncs Elsa número 1. El que té després més responsabilitat és l'amic, doncs l'amic número 2. És a dir, en una llista, mirant qui és més responsable o qui és més culpable de la situació de mort final que ha tingut l'Elsa. Ho fem? Ho fem. Va. La seva llista, un de vosaltres tres, pot dir la seva llista? Va. Más o menos, mirar los tres. La primera hemos pensado es... La primera hemos pensado Elsa. Después hemos pensado el arquero, ¿no? El arquero. Después he pensado que, bueno, els dos amants, primer l'amant entre els que surt de casa i torna a demanar diners i no li torna. Després aquest amic que havia estat a fer-li l'amant. I... Sí, aquí hi ha una miqueta de diferències, però bueno. En principi tots pensen que el boig, jo penso que el boig és l'últim, però bueno, de que ganyen que el boig, el marit, per cas, la majoria és... O sigui, boig primer i el marit... No demanes una responsabilitat legal, no? No, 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 responsabilitat legal seria el responsable del boig, no? Que tots aquests... No, més que res el sentiment de que a nosaltres què ens sembla, no? Sí. Va, digues-te la mateixa. Jo, no, per mi només és responsable ella. Ella, només Elsa. Va. Sí, el que vulguis. Bueno, no he fet llista, però l'he intentat fer una mica mentalment i... clar, per mi el principal responsable seria el boig. Després, la resta, bueno, és bastant subjectiu, no ho podria diferenciar. Però em sorprèn molt que l'Elsa, per diferents companys, sigui la principal culpable. Per mi no ho seria, però tampoc no... Em sembla molt subjectiu, no puc fer una valoració. Però en principi posem el boig com a primer. Algú més ha fet... Yo estaría de acuerdo con ella. Yo estaría de acuerdo totalmente con ella porque considero que hay una valoración
también de ella. O sea, a ver, el comportamiento nos puede parecer bien o mal, pero creo que no es la responsable de que la maten. Es una actitud, ella puede ser libre para ser infiel o no ser infiel a su marido, pero la responsable no es ella de que la maten. Entonces yo creo también que primero sería el loco, después el amante por no ayudarle, el amigo, Elsa, el barquero al fin y al cabo está cumpliendo pues, una función y quiere cobrar, y el último sería el marido, que pobre en este caso no tiene nada que ver, aparte de que no le hace caso. Que también sería una valoración de decir si... Bé, jo doncs, penso que el primer, el màxim responsable és el boig, perquè és qui la mata. I bueno, segon lloc pot ser Elsa, perquè és la que desencadena tota la situació. Després pot ser vindria l'amant, que és qui més directament la tindria que ajudar. Després he ficat el barquer, perquè li demanen els diners per posar-se a la barca. Després el pretendent aquell que no li feia cas. I per últim el dic que... Doncs, el marit com a més responsable que vulgui? Sí? Va, com us ve? Va, per la ignorància. Jo penso que amb aquest grup ja de respostes tenim suficient per entendre el que volíem dir, no? Que quan nosaltres pensem en vers el marit, a la mana, al barquer, a l'amic i al boig, estem pensant normalment sempre en contravalors. Eh? És la part negativa d'aquestes persones que els han portat a aquesta situació tan desgraciada. Elsa, doncs, poden ser moltes coses. La infidelitat, potser que l'agafem des del contravalor d'infidelitat, pot ser que no és creativa, no s'inventa una altra història, no? Podria dir, no torno a les 9 del vespre a casa, però me'n vaig a un hospital, que hi hagi aquí, és a dir, puc buscar altres recursos, potser no és prou creativa, i es torna a topar amb el boig, és a dir, poden ser molts elements que es facin com a contravalors de l'Elsa, que ens facin decidir que l'Elsa és la més responsable. Tu volies dir alguna cosa? Bueno, no, no, sí. Quan han dit això, que en tant moment on estava parlant de responsabilitat, volia parlar de jutjar la infidelitat, de parlar de... Perdó, jo contravalor com a infidelitat. No, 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 que no volia en cap moment, volia... No, tu deies que... Ella... Quan aquí hem dit és que no són els jutjats. L'únic que volia dir que com a responsable de les relacions que establegen amb totes aquestes persones. Clar, perquè això pot representar com a contravalor la infidelitat o d'altres, en aquest cas, no són responsable de les seves accions, també, no? El marit, doncs aquesta persona és preocupada, per tant, persona que no atén, no? Podríem agafar com a contravalor de persona que no està atenent una despreocupació. Aquest amant doncs potser és un gelós, i en aquesta situació potser encara ho és més a l'amic, no? De gelós o de rancorós, la part del rancor, el barquer, la part econòmica, potser està massa aferrat a la part econòmica, o potser li han passat coses, no sé, però en tot cas és el que mostra, i el boig, evidentment, la inconsciència. Doncs quan nosaltres veiem aquesta realitat amb tants valors negatius o contravalors, és el que es troba aquest mediador comunitari en moltes parts, en conflictes comunitaris, en moltes parts de les persones, dels integrants, en el conflicte... Per anar mostrant aquesta complexitat, també el joc ens mostra la diversitat d'opinions. Aquí hem anat agafant a l'atzar i en els valors, o en els contravalors en aquest cas, nosaltres pensem diferent. I si haguéssim pensat diferents persones, probablement hauríem sortit respostes diferents. Encara que hi hagi persones que diuen, ara, majoritàriament Elsa és la responsable i majoritàriament el marit és més responsable. Per sempre hi ha persones que diuen, no, el marit és més responsable que Elsa, i veiem una varietat de valors importants aquí, sense tenir conflicte i sense estar agafats a la situació que ja s'expressa, i amb situacions de conflicte part d'aquests valors diferents veiem la part més fosca de les persones que viuen en aquesta comunitat. Nosaltres no sabem com meravellosa que és Elsa, totes les seves parts positives. Aquí en la història hem vist les seves parts més negatives, com Elsa és una persona que enganya el seu marit, potser no és prou valenta, potser el marit amb tanta feina està guanyant molts diners i això la té atrapada, no ho sabem. És a dir, per què Elsa està portant aquesta doble vida.
però no veiem la part més positiva. Tampoc veiem la part positiva del marit, només veiem la part que l'abandona, la deixa i que no s'està cuidant, no està apostant per la relació. Tampoc no sabem la part positiva d'aquest amant, que probablement per ser amant, si la tia tindrà algunes coses positives, sinó que veiem que és una persona que en un moment donat no ha sigut generós, està amb l'Elsa, però no hi està completament. També no sabem aquest per què, què més, quina és la globalitat del per què, més enllà d'aquesta part, no? D'aquest no estar prestant els diners. Tampoc no sabem aquesta, la situació i què és el que el porta. Així, però sí que veiem la presència d'aquesta situació mesquina que ell ens presenta com la persona que no està ajudant amb una amiga en una situació de pur, o encara que no sigui una amiga, amb una coneguda, igual amb una persona de la família que hagués ajudat. I finalment aquesta inconsciència de boig, que encara que un dia vaig fer aquest exercici, diu, bueno, però el boig la va avisar, és veritat que el va avisar, però igualment la mata. I doncs també veiem aquesta part més negativa. En el conflicte comunitari, els mediadors comunitaris es troben moltes vegades amb les comunitats aquestes parts més fosques de la persona. Quan defensen valors d'una manera molt, molt forta i a vegades doncs, veiem actituds racistes, a vegades veiem actituds de no comprensió, gent que s'enfada perquè el seu veí tira la cadena del vàter a la nit. És a dir, veiem actituds de convivència molt complexes i molt difícils i el mediador comunitari ha d'intentar buscar la globalitat d'aquesta persona. No ens podem quedar només quan nosaltres diem què fa el mediador comunitari i el Javier després donarà les tècniques. Hem de veure que hem d'intentar completar aquestes persones que en aquest moment de conflicte, en la sala de mediació, només ens expressen una part. La part més dolenta a vegades de l'altra i a vegades de si mateixes. Però que nosaltres, en principi, veiem aquesta part tan negra del conflicte. La persona no és això i, per tant, amb l'altra part, amb la part que no coneixem i amb la part que normalment té més valors perquè no hi ha persones que no tinguin situacions o potencial de canvi, és una que haurà de jugar la resolució i el pacte. I quan nosaltres ens trobem a l'Elsa, doncs hem de completar aquesta Elsa i en el completar aquesta persona és allà on trobem la resolució i el pacte de la comunitat, perquè si no, no podríem resoldre situacions on a vegades la norma hi és, però és de molt difícil compliment. Això t'ho diu la policia local. Si a mi em diuen que nanos s'estan pixant a la plaça o en una porta, quan nosaltres passem ja no ho estem fent. I per tant és molt difícil que detectem això. Seria millor que la gent intenti el diàleg. La mediació no existiria si no hi hagués una norma. La mediació existeix perquè hi ha normes, s'inserta dins d'aquestes normes. Però també hem de veure que està entre els mínims de justícia i els màxims de vida bona. És a dir, hem de veure què és el mínim aplicable dins de la convivència que s'ha d'aplicar a través de la norma i també els màxims de vida bona que tindria a veure amb tot el diàleg. La mediació treballa aquí, en aquests màxims de vida bona. I en aquests màxims de vida bona, el mediador ha d'intentar completar el ser que crea conflicte o al qual li creen conflicte. Perquè en la mediació comunitària, això el mediador comunitari ens ho diu bastant, sí que hi ha persones que no es porten bé. No només hi ha bons ciutadans que acudeixen a mediació, hi ha persones que no es porten bé. I el treball amb persones que no es porten bé pot ser a través de la norma, pot ser a través d'una transformació, pot ser a través d'una comprensió. És a dir, les formes com el mediador s'ha d'apropar el fan tenir unes característiques diferents i a vegades tenir una actitud de retorn dur a persones que igual doncs, estan comportant-se incívicament. No és el paper primer del mediador, però sí que és fer una reflexió sobre les situacions incíviques de comportaments socials. No sé com... Estem parlant a veure d'un perspectiva del mediador comunitari d'un agent que va més enllà, és a dir,
És una gent que pot intervenir directament en la transformació d'un conjunt de valors, de la forma que pugui tenir la ciutadania d'entendre el que és la convivència en societat. És un professional que probablement es distingeix d'altres dimensions o d'altres orientacions professionals del mediador. El meu comentari potser s'orienta més com es pot orientar més com una agenda, la promoció i la difusió i la consolidació d'un conjunt de valors, de tècniques també i de mecanismes per poder viure en comunitat, per poder compartir la ciutat i per poder responsabilitzar-se de la part, és a dir, exercir una dimensió de la ciutadania que no només va al camp dels drets, sinó que també va al camp de la responsabilitat. Són qüestions que a vegades són probablement difícils, és a dir, el ciutadà pot tenir la temptació fàcil de buscar el tercer que li resolgui el conflicte, el tercer que actuï des d'una posició jeràrquica que li ofereixi una solució, i a vegades, vull dir, nosaltres tractem de transmetre també una perspectiva diferent, és a dir, que disposis d'un tercer, però d'un tercer que t'ajudi a responsabilitzar-te de la gestió dels problemes, dels conflictes, de les situacions en les quals tu ets protagonista. És una dimensió diferent, vull dir, però que un mediador comunitari pugui actuar des d'aquesta perspectiva i es pugui interessar enquadrament a l'hora de treballar al si de la comunitat, jo crec que li pot donar una dimensió diferent a la seva pròpia professió. No és només un bomber que resol conflictes, que soluciona els conflictes de les persones, sinó que també pot ser un transmissor d'un conjunt de valors i, en certa manera, d'una ciutadania, no només de drets, sinó també de responsabilitat. Sí, bàsicament és això. I en aquesta situació de buscar espais de responsabilització, el mediador, amb la globalitat de la persona, es mou buscant també on és l'espai del diàleg de cada una d'aquestes persones. Podem tenir diferents tipus de conflicte en la mediació comunitària, suposo, que s'ha parlat abans. Normalment podem fer una distinció molt clara entre els conflictes més particulars, que podria ser entre veïns, també arriben als serveis de mediació comunitària conflictes entre germans per herència, conflictes intergeneracionals, pares i fills, que no s'entenen, sí, normalment és pares i fills i adolescents, també, pares amb fills adolescents que no s'entenen, i aquests serien els conflictes potser més privats. Molts dels altres conflictes són conflictes públics, com deien, conflictes doncs, per la utilització d'un espai públic, conflictes per la creació doncs, d'un supermercat o per la creació d'una presó, o per conflictes on realment hi ha molts actors que estan jugant, o també conflictes amb tota una comunitat de veïns, ascensor sí, ascensor no, és un clàssic de la mediació comunitària, hi ha veïns que volen que es posi l'ascensor perquè viuen al final de tot, o perquè són més grans, i altres veïns perquè viuen al primer o perquè són més joves doncs no creuen necessari l'ascensor. És a dir, hi ha molt tipus de conflicte que involucra a més de dues persones, de tres i de quatre. En aquestes situacions de conflicte, per això havia posat aquest esquema, ens trobem que poden ser conflictes on les persones perteneixen o pertanyen a un grup social molt determinat. Quan això passa, quan la persona, diguéssim que és més d'identitat comunitària, és la persona que bàsicament es defineix com a pertanyent d'aquest grup. Això ens passa amb persones amb comunitats religioses, no? Quan diem si es posa una església de culte o no en un territori, ens trobem en comunitats d'aquest estil, comunitats religioses. I la seva identitat és més gran en el nosaltres que en el jo. El jo, en certa manera, se supedita a nosaltres, perquè hi ha uns valors de comunitat que són més importants que els valors individuals. Si no s'entén, no ho dieu, potser és una mica complicat. En altres societats o altres grups, potser hi ha més una identitat societària, o sigui, el jo és més important que nosaltres, però ens apuntem als nosaltres, per exemple, per una situació, igual l'ampliació d'un aeroport. L'ampliació d'un aeroport, igual les persones que estan allà i que seran afectades perquè la seva casa potser pot anar a terra, doncs s'agrupen a lluitar contra l'ampliació d'aquest aeroport, perquè són problemes de sorolls, etc. Són persones que ho fan des de la situació individual, la defensa individual, no la defensa del grup.
en aquesta defensa dins de l'ampliació d'un aeroport per ser que hi hagi grups mediambientals, que aquí sí que la comunitat amb nosaltres pot ser més important que el jo, i grups on el jo sigui més important que nosaltres. Ens hem trobat que com a mediadors, quan nosaltres intervenim en aquests conflictes, que són conflictes multiparts i conflictes difícils per la complexitat, no per la resolució, perquè moltes vegades tenen resolucions potser no totals, però parcials, molt positives, la dificultat és quan els líders de cada una d'aquestes identitats són líders on la comunitat, la consciència de grup, és més important que la consciència individual. Si ens trobem en líders on la consciència de grup supera la consciència individual, molt difícilment arribarem a un acord. És a dir, quan la posició està molt trobada, molt posada en uns valors determinats. Quan el líder, per la raó que sigui, és treballat, és un líder individualment treballat, i encara que defensi el valor de la comunitat, pensa, això queda molt malament, no?, però pensa per si mateix, pensa des de la pròpia consciència, el treball d'apropament i d'espai de diàleg, no?, el jo petit i el nosaltres petit, els grans ens costa més, no?, però aquest jo petit i aquest nosaltres petit, aquí és on trobem realment un espai de diàleg molt més important. Això s'entén? Si pensem, per exemple, en els líders actuals dels Estats Units, ara ja ha sortit Obama, però Obama i McCain no representaven líders molt fonamentalistes. Eren més aviat líders que tenien consciència individual i dins del seu propi partit, algunes de les normes del propi partit no eren totalment aferrins a l'essència del propi partit. Estem en un moment que si hem d'obrir espais de diàleg, s'ha d'apel·lar més a la consciència individual que a la consciència de grup. El concepte de mediació comunitària també està canviant, perquè no podem entendre el comunitarisme com potser la tenia Marx o Weber, Durkheim, tots aquests teòrics inicials del comunitarisme. L'hem d'entendre des d'una evolució de persones que estem creant vincles molt circumstancials. Nosaltres cada cop tenim més vincles. Per què? Perquè tenim molts llocs de referència. Tenim el vincle amb les persones, que igual són les mateixes o igual no, amb les que compartim transport públic. Tenim el vincle involuntari, és un vincle involuntari. Tenim un vincle involuntari probablement amb les persones que convivim. Moltes persones tenen el menys vincle possible amb els seus veïns. Tenim el vincle, com que treballem en un cert lloc, tenim el vincle amb la persona que potser hem triat aquell restaurant perquè ens agrada menjar i sempre anem a aquest restaurant. És a dir, anem creant petits vincles involuntaris que a més no són vincles conscients, a vegades són conscients, a vegades no són conscients, però que creen una forma de comunitat i una forma de compromís molt diferent de les formes de compromís que hem entès fins ara de grups molt més permanents. Durkheim ens parla de grups que permaneixeran en el temps. Actualment és molt difícil pensar en grups que sempre permaneixeran en el temps. Igual persones molt lligades a una religió determinada, ho poden dir, però és difícil pensar això al llarg del temps. I aquest concepte de comunitat molt més variant fa que també les formes, i a més de persones que potser sí, que tenen unes comunitats més aferrades i altres més variants. Això amb la diversitat a més ens ve aquesta doble manera de confrontar-nos. Hem d'anar utilitzant més de tot aquest univers de mediació formal, informal, de líders, per poder trobar espais de diàleg. Perquè al fi i al cap, el mediador el que proposa sempre és responsabilitzis del seu conflicte i busquem un espai de diàleg on vostè pugui reconèixer l'altre no només en el seu contravalor, perquè aquest ja sabem que el sap, sinó que pugui reconèixer l'altre també en l'espai de valor i encara que no el pugui integrar i encara que no el pugui comprendre, el pugui respectar. I a partir d'aquest respecte, doncs, puguem seguir caminant. Aquest seria el treball, no?, actualment del mediador comunitari, buscar espais de diàleg i buscar-los de la millor manera i entendre com funciona la nostra comunitat, el lloc on es treballa, des d'on es treballa, per qui es treballa i començar a treballar. Això és el que els mediadors actualment comunitaris, o és el seu repte i el treball que estan fent. I si això és així, ens trobaríem que podem definir, i posaré la definició conformada pels mediadors comunitaris, com podríem definir la mediació ciutadana o comunitària, com una forma d'entendre. I aquí crec que ara es pot entendre més
aquest concepte de mediació i el concepte de mediador. Una forma d'entendre, analitzar i gestionar el conflicte del ciutadà i del conjunt de les comunitats que comparteixen vincles i territoris. I estem defendent dos drets. El dret del ciutadà com a individu, jo com a ciutadà que tinc dret a resoldre el conflicte, i jo com a perteneixent a una comunitat tinc dret també de resoldre el conflicte. Des d'aquestes dues visions, no? Ciutadà i comunitari. I el mediador, com deia el Josep, no només treballarà a través d'un procediment de mediació, com sí que faria bàsicament el mediador familiar, sinó que farà moltes altres accions. Farà accions de sensibilització, farà accions de formació, treballarà sobre aspectes de la cultura de mediació, treballarà amb altres tècnics per sensibilitzar-los, per ajudar-los a aquesta tasca, amb líders territorials, i això ho fa, bàsicament, sobre unes bases. El que defineix la mediació comunitària són unes bases que són fonamentals, sense les quals el conjunt d'elles fa que puguem parlar de mediació. Sense aquestes bases parlarem d'altres accions. Hi ha altres professionals que fan alguna d'aquestes accions, però no fan el conjunt. Per tant, el conjunt, que seria la responsabilització del participant en la resolució del conflicte. Si no hi ha una responsabilització, al grau que sigui, del participant o de la persona implicada en el conflicte, no podem parlar de mediació en l'àmbit comunitari. La comprensió de la realitat com a base de creació d'opcions, així això s'entén, el mediador fa d'agent de la realitat, fa que la gent aixafi de peus a terra. Un voldria, oi, que el món no hi ha sorolls, però hem de posar la realitat i dir que el món hi ha sorolls. Si no, en una ciutat hi ha sorolls, si no pot anar-se'n al camp. Però aquí algun soroll o altre hi haurà, i per tant vostè haurà de viure amb algun soroll o altre. I a partir d'aquí hem de ser creatius, sento sorolls, però potser hi ha alguns que en volen fer més que altres. I a partir d'aquí entrem en la creativitat. Això és el que voldria dir aquest segon punt. La voluntarietat, que és un punt essencial en totes les mediacions, molt discutida perquè a vegades sí que es parla, com en altres països, que la primera sessió sigués obligatòria, però en tot cas l'acceptació del procés sempre pensem que ha de ser voluntari. El foment de la participació, que en la mediació comunitària i ciutadana és essencial perquè la participació s'entén també com un dret ciutadà. I no és lligat a la voluntarietat, sinó que va més enllà i és més un punt d'un dret que té el ciutadà a participar en la resolució del seu conflicte. La confidencialitat de la informació aportada, i aquest és un punt que molts mediadors encara estem a vegades desprotegits, perquè al no haver una llei de mediació comunitària i ciutadana nosaltres fem signar un acord de confidencialitat, però sempre amb aquella reticència que ningú ens avisi, no? Si després aquest procediment acabi en un altre procés judicial, sobretot. La imparcialitat del mediador, i fonamentalment en les mediacions multipars, ser percebut com a imparcial és importantíssim. Quan tu tens una sala així, no? I tens 20 veïns o 40 veïns i diferents posicions, 3 o 4, no? Uns que defensen això, l'ampliació de l'aeroport, altres que defensen la no ampliació de l'aeroport, si no et veuen imparcial, si en algun moment donat algun dels grups no et percep com imparcial, aquesta mediació per part teva està perduda. Així com en la mediació més privada tu pots fer en el conjunt, pots pensar avui, potser avui m'he decantat més per un grup, demà em decantaré més per l'altre, i aquest és un joc en la imparcialitat, però al final el conjunt de la mediació una ha de percebre global. En la mediació multipart la imparcialitat és un punt superfonamental. I evidentment la col·laboració dels confrontats. En principi, quan s'inicia la mediació, aquesta col·laboració és poca. Ara, a mesura que va passant el temps, la col·laboració ha d'anar sent més. Al principi, què demanem? Que la gent torni. El primer dia és que la gent vingui. El segon dia, que s'escoltin. El tercer dia, ja que treballin. I al cap moment, que demanarem la comprensió de l'altre. És a dir, que anem demanant, la col·laboració va a més exigència per anar responsabilitzant, agafar de menys responsabilitat a més responsabilitat del ciutadà. I en aquesta definició de mediació ciutadana o comunitària, el mediador, aquesta figura, l'entendria com un analista, o a vegades un detector avançat de conflictes. No només és un gestor dels conflictes, sinó que en aquesta complexitat de món també és un analista de la situació de conflicte. Ha de veure tot aquest anàlisi que hem fet, quins actors intervenen, quins professionals intervenen,
quins mediadors naturals podrien intervenir i serien beneficiosos i ens ajudarien i tindrien un altre rol. És a dir, hem de fer un anàlisi profund de la situació, no en tots els conflictes, en conflictes privats a vegades no, però en molts conflictes sí. I això fa ser un detector avançat de conflictes. Com que el mediador normalment actua en una ciutat i aquella ciutat se la va coneixent. I com que se la va coneixent, pot ser com altres professionals, no més com els altres professionals, com altres professionals que estan en el territori, un detector avançat dels conflictes. De les situacions conflictes dels seus actors i, evidentment, del seu entorn. El paper és treballar amb les bases de la mediació. Quan un mediador rep una demanda, sigui la demanda que sigui de fer un procediment de mediació o una demanda de difusió, sempre treballarà des de les mateixes bases que hi ha dit abans. I les seves funcions poden ser diverses. Evidentment, la promoció de la cultura de la mediació. Quan acabava l'Anna Maria, no? Deia, ojalà això no estiguessin sempre els mateixos, sinó que fossin persones de fora. El mediador comunitari ho ha de fer. Ha d'anar a associacions de veïns i presentar-se. I dir, senyors, la mediació és això. Ha d'anar doncs, a les festes majors i donar conflictes. S'ha d'introduir en la ciutadania. Ha d'intentar crear cultura de mediació. Ha de donar petites formacions per aquests líders territorials, per exemple. Per persones que dins del territori tenen contacte amb moltes altres persones. Per exemple, pot fer formació a persones d'hostaleria, a persones de comerços, gent que vagi introduint la cultura de mediació dins de la pròpia ciutat. En aquí doncs, fa cultura, promoció i formació de cultura. Intervenció en processos de mediació entre dues parts, evidentment això seria la mediació que tots coneixem, no? Dues parts que tenen un conflicte i un mediador està enmig, això tampoc no ho ha d'oblidar. I en si és el que els ajuntaments valoren perquè és el més valorable de tot, acords, no acords, casos entrats, casos que s'han fet en mediació, que s'han acceptat per les dues parts, i acords, no acords. Però mica en mica s'està fent la feina de que no només tinguin en compte això, sinó que també tinguin en compte tota la feina de cultura de mediació. Facilitació en processos de consens. El mediador també ha d'ajudar quan altres professionals estan treballant i participar en projectes que porten altres des de la visió del mediador, evidentment. I sobretot molta derivació. El mediador rep els casos en un primer moment d'altres professionals abans de ser conegut per la ciutadania i després és també un derivador a altres professionals. Entra dins la xarxa professional de l'organisme que l'avala, sigui l'Ajuntament o Consell Comarcal. I com a mediadors també podem fer assessoraments individuals a partir de les bases. A vegades el tercer, està previst que el tercer ja sigui un altre del territori, no ha de ser el mediador. Però el mediador pot ajudar amb els coneixements i amb les bases a que aquest tercer utilitzi al màxim de bé les tècniques que el Javier ens anomenarà, no? I que fa servir el mediador comunitari. No sé si ara, després de veure la complexitat, es pot entendre, o de fet és el poc que ens queda, era la meva proposta una mica d'entrar en debat, de si s'entenia que el mediador pogués ser un analista del conflicte i que la mediació fos una forma d'entendre, analitzar i gestionar el conflicte, més enllà de ser el conductor d'un procés entre dues o les parts confrontades. Aquesta és la pregunta que jo pensava. La frase que posa aquí en aquest el concepte, és a dir, una forma d'entendre el conflicte, és a dir, facilitar al ciutadà una forma d'entendre la mateixa idea del conflicte, una mica és la línia del que ha comentat abans, és a dir, el mediador pot ser un factor que difongui un concepte que nosaltres tenim molt clar, però que el ciutadà no té tan clar, és a dir, la inevitabilitat i la inherència del conflicte com a part mateixa de la convivència de les relacions socials, és a dir, a partir del contacte i el diàleg entre la diferència, el conflicte apareix allà. Poder difondre aquesta idea i facilitar al ciutadà eines per transcendir el que és la dialèctica entre culpables i innocents, és a dir, qui és el conflictiu i qui no és el conflictiu, i facilitar una eina per entendre que allà el que hi ha és un conflicte entre dues persones que l'estan vivint, una situació que estan patint i una expectativa de situació que voldrien viure millor,
entendre aquest, aquesta manera de cara a la convivència és, una, és un dels fets diferencials des del món punt de vista de la mediació comunitària i del rol professional d'un mediador comunitari. Val? Certament, el mediador treballa en un entorn d'un ajuntament, l'administració local, el municipi, on, tal com deies, és important l'estadística final de conflictes resolts, conflictes no resolts, conflictes que ens hem tret a sobre, formatgets entre vermell i verd. Però això no ha de fer perdre de vista aquesta dimensió. Convertir un centre de mediació comunitària en un pol de difusió, de formació i gairebé d'extensió d'una forma diferent d'entendre la convivència i la vida en societat és un dels reptes i un dels estímuls bàsics que pot tenir un mediador comunitari. A més de gestionar i de conduir processos específics de gestió de conflictes entre dues parts. Sí, i a més el tema, des dels ajuntaments de seguida volen uns tant per cent bons, d'acords, no acords, però tot això és un treball que ve més a la llarga. A la curta podríem demanar quanta formació s'ha fet, quanta difusió s'ha fet i veure si realment aquest mediador comunitari està fent bé la feina. Bé, mica en mica ja van arribant casos i dels casos que arribin, com més difusió s'ha fet, com més formació s'ha fet, venen casos més adients per la mediació, persones més responsabilitzades i casos més ben derivats per part d'altres professionals i d'altres tècnics. Doncs, clar, el que ens demana a curt termini, el que li demanen, la pressió que actualment té el mediador comunitari en crisi més, perquè, a veure, aquest servei que ara té 5 mediadors, quan en quedaran 4, ara hi ha aquesta pressió dins del mediador comunitari, que se li demana, bàsicament, són acords no acords. I la idea és anar canviant, perquè l'acord no acord anirà venint per si mateix si la feina inicial s'ha fet bé. I això és el que nosaltres, els supervisors, tenim clar, però que s'ha d'anar treballant i hem d'anar forçant també que el mediador pugui aconseguir més acords. Però bueno, la persona, això encara ha d'estar més elaborat, però el que nosaltres hem pogut detectar, les persones que estem supervisant serveis de mediació, és que els mediadors actuals porten uns 2-3 anys de professionals, la mediació no porta més anys. Aleshores, l'evolució en aquests anys que porten de professionals passa, al principi, la il·lusió d'estar treballant en una tasca nova i també és la tasca que vols. En aquesta il·lusió, doncs, el voler que les parts es quedin més enllà de la necessitat, potser, de la mediació. És a dir, la voluntat del mediador implicada amb ganes de que les persones es quedin. Després, quan veus que les persones no es queden, o com més desig tens de que la gent es quedi a mediació, la gent més marxa, hi ha un moment en què el mediador es fastigueja de les parts. I el mediador comunitari, com dèiem, és molt d'estratègia i menys diàleg. O sigui, el diàleg ve, però menys que la familiar que ve des del principi. El mediador comunitari ha de ser una estratègia de mirar molt més l'estructura, com estructuro la mediació, quin invito, quan, per què. Faig sessió amb una persona individualment, no la faig individualment, em costa molt que la segona part vingui. Normalment els problemes que tenen els serveis de mediació és que ve una part i l'altra no ve. O ve una part i quan l'altra ha acceptat aquesta no vol. I el fet de poder convocar a les dues parts és una estratègia important i s'ha d'anar formant. Doncs quan una persona s'inicia, comença amb moltes ganes, però quan veu que això succeeix, que és molt difícil, hi ha un moment en què totes les energies ja no les té posades aquí. Això ho hem d'entendre com un procés que passa aquest mediador jove, no jove a l'edat, sinó jove en la professió, i després, a partir d'aquí, el mediador sap posar més els límits, perquè quan estàs en una etapa de fastigueig és perquè potser abans has acceptat moltes demandes de la institució catalana i has acceptat ser una paga focs, has acceptat perquè es vegi el profit de la mediació, accions que potser les havies de reformular i no agafar-les tal com te les portaven. Llavors, en un moment donat, el mediador creix, després d'aquest fastigueig, aleshores es planteja què puc aportar des de la mediació i què no puc aportar, quin és el meu àmbit de treball, quin no és el meu àmbit de treball, com puc reformular les demandes que em fa aquest alcalde, com puc reformular la demanda del regidor, com puc reformular la demanda del tècnic, de la persona, i a partir d'aquí és quan ja el mediador comença a treballar com una estratègia, com un analista de la situació conflictiva i mica en mica, jo sempre dic, per què al principi el mediador comunitari se li queden menys persones que després? Perquè el primer any
els casos de persones que no han acceptat la mediació del mateix mediador, el mediador del servei, del mateix mediador. Perquè el primer any, i no sap què fer, però el primer any doncs la gent hi marxava, no es quedaven. I el segon any ja comencen a quedar-se més. I jo crec que a partir del tercer any tindrem serveis de mediació on els tants percents d'acords i no acords i d'assistències seran molt més elevats. Si hem fet bé la feina de difusió, si hem fet bé la feina de formació i si hem posat bé els límits de la mediació. Què és el que la mediació pot oferir i què és el que la mediació no pot oferir. Per tant, penso que el repte del mediador comunitari és molt perquè ha de superar desitjos d'altres, ha de superar el fet que les persones encara tenen sistemes paternalistes i assistencialistes i els demanem responsabilització i han d'afrontar moltes reticències de propis professionals de l'entorn. Tant la figura del mediador comunitari és complexa, és bonica i jo penso que ha d'anar-se implantant com una professió que ha sofert des d'institucions pròximes i des d'institucions públiques on el ciutadà trobi un espai de diàleg i de responsabilització del seu conflicte. Sí. Com vol fer alguna pregunta més? Una intervenció, alguna opinió? No, perquè abans parlaves de que aquests conflictes a les dues parts se senten com a víctimes, no? Com tractes aquests conflictes? Com tractes els valors quan els dos se senten que són víctimes d'un mateix conflicte? Com es pot fer per ajudar-los a fer-ho? Clar, a veure, normalment, avui no hem entrat en les escoles de mediació, però la mediació ciutadana s'apropa més, o la mediació comunitària s'apropa més al que és el model transformatiu. Llavors, el treball des del model transformatiu sempre és a partir del treball individual, d'aquesta persona que se sent víctima i l'altra que se sent víctima es treballa individualment. No anem a buscar la contradicció en un primer moment, és a dir, s'entén per què vostè és víctima, quin és el seu patiment, quin és el seu sofriment, què passa, és a dir, treballar amb l'individu, el conflicte amb l'individu en un primer moment. Veure els potencials, veure tota la globalitat d'aquesta persona que se sent víctima, sempre se sent víctima, no hi ha altres elements. Què té de reforç? Què té de positiu? Amb què pot lluitar? Quines són les seves eines de lluita davant d'aquest conflicte? Què ha fet? Quins són els recursos que ja ha aprovat per solucionar-ho? Per què no li han sortit? Anem analitzant individualment a una persona i a l'altra. I després, quan això tenim clar que la persona se sent escoltada amb totes les tècniques clàssiques de la mediació, escolta activa, el tipus de preguntes obertes, però i donant un espai. Per tant, sí que la mediació comunitària treballa amb més sessions individuals potser que la mediació familiar, a vegades. Quan això s'ha produït, estem en el punt de reconeixement. Quan jo em reconec a mi en el conflicte, quan jo em sento escoltat, quan hi ha un tercer que em dona suport en el conflicte, puc començar a entendre l'altre. Ara recordo també això d'un cas que es posava a una església de culte de la comunitat evangelista gitana en un carrer. Aleshores, el conflicte va estallar entre els veïns d'aquest carrer, representats per l'associació de veïns i per ells mateixos també, i la comunitat amb el líder, no?, gitano evangelista. Aleshores, el primer dia ens vam citar, com estem aquí, en una sala de l'Ajuntament gran, i ens vam citar amb els veïns. Primer s'havia parlat individualment amb la gent de l'associació de veïns i amb el líder gitano, però després ja vam fer una convocatòria global i anem als veïns. I clar, el primer que vam dir és, ah, no hi ha l'altra part? Doncs marxem. I s'aixecaven i marxaven. I els altres vam entendre i dir, no, però podeu marxar si podeu. Però la idea és que entenguem quines són les vostres pors. Nosaltres som els mediadors. Explicar la funció de mediació. I la idea és, volem entendre els vostres patiments. Per què esteu tan preocupats? Perquè posin aquesta església de culte evangèlic. Què passa? Quines són les vostres pors? Quins són els vostres temors? I a partir d'aquí la gent va entendre i va començar a explicar. És que a mi em passa això, és que a mi em passa l'altre. I tothom va tenir un moment d'expressió. A partir d'aquí la gent va tenir un moment d'expressió, vam buscar uns representants. Perquè fossin representants escollits en aquell grup. Però si no fas primer el treball, si nosaltres haguéssim dit, bueno, però és veritat, no? Es necessita l'altra part.
i haguéssim provocat que vingués l'altra part immediatament, probablement aquesta gent no hagués trobat el més ideal, perquè encara es tenien que sentir reconeguts abans de confrontar-se. Doncs quan un se sent víctima, que és lògic que en un conflicte la gent se senti víctima, perquè des de la seva perspectiva ho són. Tothom té raó des de la pròpia perspectiva, només cal comprendre-la des del mediador i des de l'altra banda respectar-la. Doncs, primer treballem l'individu i després fomentem la comprensió. L'individu o el grup. Si no hay más preguntas, más intervenciones. Dediquemos de las 10-15 minutos.
un de vosaltres tres, perquè hi ha la tercera vista. Va. Más o menos se debe olvidar en los tres. La primera hemos pensado es... La primera hemos pensado Elsa. ¿Por qué? Bueno, es un poco la que pone en funcionamiento toda la situación, ¿no? Por decirlo de alguna manera. Después hemos pensado el arquero, ¿no? El arquero. Después he pensado que, bueno, els dos amants, primer l'amant amb els que surt de casa i torna a demanar els diners i no li torna. Després aquest amic que havia estat a fer els amants. I si aquí hi ha una miqueta de diferències, però bueno, en principi tots pensen que el boig, jo penso que el boig és l'últim, però bueno, el que quedaria que el boig, el marit, per cas, la majoria és... O sigui, boig primer i el marit... No demanes una responsabilitat legal, no? No, no, no. Responsabilitat legal suposo que seria el responsable del boig, no? No, no, més que res el sentiment de que nosaltres què ens sembla, no? Sí. Va, digues la mateixa. Llavors, per mi només és responsable ella. Ella, només Elsa. Va. Sí, a qui vulguis. Bueno, no he fet llista, però l'he intentat fer una mica mentalment i, clar, per mi el principal responsable seria el boig. Després, la resta, bueno, bastant subjectiu, no ho podria diferenciar. Però em sorprèn molt que l'Elsa, per diferents companys, pues sigui la principal culpable. Per mi no ho seria, però tampoc no... Em sembla molt subjectiu, no puc fer una valoració. Però en principi posem el boig com a primer. Sí. Vale. Algú més ha fet? Jo estaria d'acord amb ella. Jo estaria d'acord totalmente con ella porque considero que hay una valoración del comportamiento de ella. O sea, el comportamiento nos puede parecer bien o mal. Pero creo que no es la responsable de que la maten. Es una actitud, ella puede ser libre para ser infiel o no ser infiel a su marido, pero la responsable no es ella de que la maten. Entonces yo creo también que lo primero sería el loco, después el amante por no ayudarle, el amigo, Elsa, el barquero al fin y al cabo está cumpliendo pues, una función y quiere cobrar, y el último sería el marido, que pobre en este caso no tiene nada que ver, aparte de que no le hace caso. Que también sería una valoración de decir si... Bé, jo doncs penso que primer el màxim responsable és el boig, perquè és qui la mata, i en segon lloc pot ser Elsa, perquè és la que desencadena tota la situació. Després pot ser vindria l'amant, que és qui més directament la tindria que ajudar. Després he ficat el barquer, perquè li demana els diners per pujar-se a la barca. Després el pretendent aquell que no li feia cas. I per últim el marit que... El marit com a més responsable que avui. Sí? Va, com us ve? Va, per la ignorància. Va. Bueno, jo penso que amb aquest grup ja de respostes tenim suficient per entendre el que volíem dir, no? Que... Quan nosaltres pensem en Elsa, el marit, a la mana, el barquer, a l'amic i el boig, estem pensant normalment sempre en contravalors, que és la part negativa d'aquestes persones que els han portat a aquesta situació tan desgraciada. Elsa, doncs, poden ser moltes coses. La infidelitat, potser que l'agafem des del contravalor de la infidelitat, pot ser que no és creativa, no s'inventa una altra història, no? Podria dir, no torno a les 9 del vespre a casa, però me'n vaig a un hospital, que hi hagi aquí, és a dir, puc buscar altres recursos, potser no és prou creativa, i es torna a topar amb el boig, és a dir, poden ser molts elements que ens facin, com a contravalors de l'Elsa, que ens facin decidir que l'Elsa és la més responsable. Tu volies dir alguna cosa?
sí. Quan han dit això, que en tant moment on estava parlant de responsabilitat, volia parlar de jutjar la infidelitat, de parlar de... Perdó, jo contravalor com a infidelitat. No? No, que no volia en cap moment, volia... No, tu deies que ella... Quan aquí han dit és que no són els jutjats. L'única que volia dir que som a responsable de les relacions que establegen amb totes aquestes persones. Clar, perquè això pot representar com a contravalor la infidelitat o d'altres, en aquest cas, que són responsables de les seves accions, també, no? El marit, doncs aquesta persona despreocupada, per tant, persona que no atén, no? Podríem agafar com a contravalor de persona que no està tenint una despreocupació. Aquest amant, doncs potser és un gelós, i en aquesta situació potser encara ho és més a l'amic, no? De gelós o de rancorós, la part del rancor, el barquer, la part econòmica, potser està massa aferrat a la part econòmica, o potser li han passat coses, no sé, però en tot cas és el que mostra, i el boig, evidentment, la inconsciència. Doncs quan nosaltres veiem aquesta realitat amb tants valors negatius o contravalors, és el que es troba aquest mediador comunitari en moltes parts, en conflictes comunitaris, en moltes parts de les persones, dels integrants, en el conflicte... Per anar mostrant aquesta complexitat, també el joc ens mostra la diversitat d'opinions. Aquí hem anat agafant a l'atzar, i en els valors, o en els contravalors en aquest cas, nosaltres pensem diferent. I si haguéssim pensat diferents persones, probablement hi haguessin sortit respostes diferents. Encara que hi hagi persones que diuen, ara, majoritàriament, Elsa és la responsable. I majoritàriament, el marit és més responsable. Per exemple, hi ha persones que diuen, no, el marit és més responsable que Elsa, i veiem una varietat de valors importants aquí, sense tenir conflicte i sense estar agafats a la situació que ja s'expressen, i en situacions de conflicte per aquests valors diferents veiem la part més fosca de les persones que viuen en aquesta comunitat. Nosaltres no sabem com és valiosa que és Elsa. Totes les seves parts positives aquí, en la història, hem vist les seves parts més negatives. Com Elsa és una persona que enganya el seu marit, potser no és prou valenta, potser el marit amb tanta feina està guanyant molts diners i això la té atrapada, no ho sabem. Perquè Elsa està portant aquesta doble vida. Però no veiem la part més positiva. Tampoc veiem la part positiva del marit, només veiem la part que l'abandona, la deixa i que no s'està cuidant, no està apostant per la relació. Tampoc no sabem la part positiva d'aquest amant, que probablement per ser amant, si l'Elsa Pierre tindrà algunes coses positives, sinó que veiem que és una persona que en un moment donat no ha sigut generós, està amb l'Elsa, però no hi està completament. També no sabem aquest per què, què més. Quina és la globalitat del barquer més enllà d'aquesta part, no? D'aquest no estar prestant els diners. Tampoc no sabem aquesta, la situació i què és el que el porta. Però sí que veiem la presència d'aquesta situació mesquina que ell ens presenta com la persona que no està ajudant amb una amiga en una situació de pur, o encara que no sigui una amiga, amb una coneguda, igual amb una persona de fora li hagués ajudat. I finalment aquesta inconsciència de boig que encara que un dia vaig fer aquest exercici, diu, bueno, però la va avisar, és veritat que la va avisar, però igualment la mata. I doncs també veiem aquesta part més negativa. En el conflicte comunitari, els mediadors comunitaris es troben moltes vegades amb les comunitats aquestes parts més fosques de la persona, quan defensen valors d'una manera molt, molt forta i a vegades doncs veiem actituds racistes, a vegades veiem actituds de no comprensió, gent que s'enfada perquè el seu veí tira la cadena del vàter a la nit. És a dir, veiem actituds de convivència molt complexes i molt difícils i el mediador comunitari ha d'intentar buscar la globalitat d'aquesta persona. No ens podem quedar només quan nosaltres diem què fa el mediador comunitari, el Javier després donarà les tècniques. Hem de veure que hem d'intentar completar aquestes persones que en aquest moment de conflicte, en la sala de mediació, només ens expressen una part. La part més dolenta, a vegades de l'altra, i a vegades de si mateixes. Però que nosaltres, en principi, veiem aquesta part tan negra del conflicte. La persona no és això, i per tant, amb l'altra part, amb la part que no coneixem, i amb la part que normalment té més valors, perquè no hi ha persones que no tinguin situacions o potencial de canvi, és el que haurà de jugar la resolució i el pacte. Quan nosaltres ens trobem a l'Elsa, hem de completar aquesta Elsa
i en el completar aquesta persona és allà on trobem la resolució i el pacte de la comunitat, perquè si no, no podríem resoldre situacions on a vegades la norma hi és, però és de molt difícil compliment. Això t'ho diu la policia local. Si bé em diuen que el nano s'està pixant a la plaça o en una porta, quan nosaltres passem ja no ho estem fent. I per tant és molt difícil que detectem això. Seria millor que la gent intenti el diàleg. La mediació no existiria si no hi hagués una norma. La mediació existeix perquè hi ha normes, s'inserta dins d'aquestes normes. Però també hem de veure que està entre els mínims de justícia i els màxims de vida bona. És a dir, hem de veure què és el mínim aplicable dins de la convivència, que s'ha d'aplicar a través de la norma, i també els màxims de vida bona que tindria a veure amb tot el diàleg. La mediació treballa aquí, en aquests màxims de vida bona. I en aquests màxims de vida bona, el mediador ha d'intentar completar el ser que crea conflicte o al qual li creen conflicte. Perquè en la mediació comunitària, això, el mediador comunitari ens ho diu bastant, sí que hi ha persones que no es porten bé. No només hi ha bons ciutadans que acudeixen a mediació, hi ha persones que no es porten bé. I el treball amb persones que no es porten bé pot ser a través de la norma, pot ser a través d'una transformació, pot ser a través d'una comprensió. És a dir, les formes com el mediador s'ha d'apropar el fan tenir unes característiques diferents i a vegades tenir una actitud de retorn dur a persones que igual doncs, estan comportant-se incívicament. No és el paper primer del mediador, però sí que és fer una reflexió sobre les situacions incíviques de comportaments socials. Estem parlant d'una perspectiva del mediador comunitari d'un agent que va més enllà, és a dir, és un agent que pot intervenir directament en la transformació d'un conjunt de valors, de la forma que pugui tenir la ciutadania d'entendre el que és la convivència en societat. És un professional que probablement se'l distingeix d'altres dimensions o d'altres orientacions professionals del mediador. El mediador comunitari es pot orientar més com una agenda, la promoció i la difusió i la consolidació d'un conjunt de valors, de tècniques també i de mecanismes per poder viure en comunitat, per poder compartir la ciutat i per poder responsabilitzar-se a la part, és a dir, exercir una dimensió de la ciutadania que no només va al camp dels drets, sinó que també va al camp de la responsabilitat. Són qüestions que a vegades són probablement difícils, és a dir, el ciutadà pot tenir la temptació fàcil de buscar el tercer que li resolgui el conflicte, el tercer que actuï des d'una posició jeràrquica que li ofereixi una solució, i a vegades, vull dir, nosaltres tractem de transmetre també una perspectiva diferent, és a dir, que disposis d'un tercer, però d'un tercer que t'ajudi a responsabilitzar-te de la gestió dels problemes, dels conflictes, de les situacions en les quals tu ets protagonista. És una dimensió diferent, vull dir, però que un mediador comunitari pugui actuar des d'aquesta perspectiva i es pugui interessar també enquadrament a l'hora de treballar-se de la comunitat, jo crec que li pot donar una dimensió diferent a la seva pròpia professió. No és només un bomber que resol conflictes, que soluciona els conflictes de les persones, sinó que també pot ser un transmissor d'un conjunt de valors i, en certa manera, d'una ciutadania, no només de drets, sinó també de responsabilitat. Sí, bàsicament és això. I en aquesta situació de buscar espais de responsabilització, el mediador, amb la globalitat de la persona, es mou buscant també on és l'espai del diàleg de cada una d'aquestes persones.
Clar, podem tenir diferents tipus de conflicte en la mateixa comunitat, suposo, que s'ha parlat abans. Normalment podem fer una distinció molt clara entre els conflictes més particulars, que podria ser entre veïns, també arriben als serveis de mediació comunitària conflictes entre germans per herència, conflictes intergeneracionals, pares i fills que no s'entenen, o sí, normalment és pares i fills i adolescents, també, no? Pares amb fills adolescents que no s'entenen. Aquests serien els conflictes potser més privats. Molts dels altres conflictes són conflictes públics, com dèiem, conflictes doncs, per la utilització d'un espai públic, conflictes per la creació d'un supermercat o per la creació d'una presó, o per la... conflictes on realment hi ha molts actors que estan jugant, també conflictes amb tota una comunitat de veïns, ascensor sí, ascensor no, és un clàssic de la mediació comunitària, hi ha veïns que volen que es posi l'ascensor perquè viuen al final de tot, o perquè són més grans, i altres veïns perquè viuen al primer o perquè són més joves doncs no creuen necessari l'ascensor. És a dir, hi ha molt tipus de conflicte que involucra a més de dues persones, de tres i de quatre. En aquestes situacions de conflicte, per això li he posat aquest esquema, ens trobem que poden ser conflictes on les persones perteneixen o pertanyen a un grup social molt determinat. Quan això passa, quan la persona, diguéssim que és més d'identitat comunitària, és la persona que bàsicament es defineix com a pertanyent d'aquest grup. Això ens passa a persones amb comunitats religioses, no? Quan diem si es posa una església de culte o no en un territori, ens trobem en comunitats d'aquest estil, comunitats religioses. I la seva identitat és més gran en el nosaltres que en el jo. El jo, en certa manera, se supedita a nosaltres, perquè hi ha uns valors de comunitat que són més importants que els valors individuals. Si no s'entén, m'ho dieu, eh? Potser és una mica complicat. En altres societats o altres grups, potser hi ha més una identitat societària, o sigui, el jo és més important que nosaltres, però ens apuntem als nosaltres, per exemple, per una situació. Igual l'ampliació d'un aeroport. L'ampliació d'un aeroport, igual les persones que estan allà i que seran afectades perquè la seva casa potser pot anar a terra, doncs s'agrupen a lluitar contra l'ampliació d'aquest aeroport. Perquè són problemes de sorolls, etc. Són persones que ho fan des de la situació individual, la defensa individual, no la defensa del grup. En aquesta defensa dins de l'ampliació d'un aeroport, per si que hi hagi grups mediambientals, que aquí sí que la comunitat amb nosaltres pot ser més important que el jo, i grups on el jo sigui més important que nosaltres. Ens hem trobat que com a mediadors, quan nosaltres intervenim en aquests conflictes, que són conflictes multiparts i conflictes difícils per la complexitat, no per la resolució, perquè moltes vegades tenen resolucions potser no totals, però parcials, molt positives, la dificultat és quan els líders de cada una d'aquestes identitats són líders on la comunitat, la consciència de grup, és més important que la consciència individual. Si ens trobem amb líders on la consciència de grup supera la consciència individual, molt difícilment arribarem a un acord. És a dir, quan la posició està molt trobada, molt posada en uns valors determinats. Quan el líder, per la raó que sigui, és treballat, és un líder individualment treballat, i encara que defensi el valor de la comunitat, pensa, això queda molt malament, no? Però pensa per si mateix, pensa des de la pròpia consciència, el treball d'apropament i d'espai de diàleg, no? El jo petit i el nosaltres petit, els grans ens costen més, no? Però aquest jo petit i aquest nosaltres petit, aquí és on trobem realment un espai de diàleg molt més important. Això s'entén? Si pensem, per exemple, en els líders actuals dels Estats Units, ara ja ha sortit Obama, però Obama i McCain no representaven líders molt fonamentalistes. Eren més aviat líders que tenien consciència individual i dins del seu propi partit, algunes de les normes del propi partit no eren totalment aferrins, a l'essència del propi partit. Estem en un moment que si hem d'obrir espais de diàleg, s'ha d'apel·lar més a la consciència individual que a la consciència de grup. El concepte de mediació comunitària també està canviant, perquè no podem entendre el comunitarisme com potser la tenia Marx o Weber, Durkheim, tots aquests teòrics inicials del comunitarisme. L'hem d'entendre des d'una evolució de persones que estem creant vincles molt circumstancials,
Nosaltres cada cop tenim més vincles. Per què? Perquè tenim molts llocs de referència. Tenim el vincle amb les persones, que igual són les mateixes o igual no, amb les que compartim transport públic. Tenim el vincle involuntari, és un vincle involuntari. Tenim un vincle involuntari probablement amb les persones que convivim. Moltes persones tenen el menys vincle possible amb els seus veïns. Tenim el vincle, com que treballem en un cert lloc, doncs tenim el vincle amb la persona que potser hem triat aquell restaurant perquè ens agrada menjar i sempre anem a aquest restaurant. És a dir, anem creant petits vincles involuntaris que a més no són vincles conscients, a vegades són conscients, a vegades no són conscients, però que creen una forma de comunitat i una forma de compromís molt diferent de les formes de compromís que hem entès fins ara de grups molt més permanents, Durkheim ens parla de grups que permaneixeran en el temps. Actualment és molt difícil pensar en grups que sempre permaneixeran en el temps. Igual persones molt lligades a una religió determinada, ho poden dir, però bueno, és difícil pensar això al llarg del temps. I aquest concepte de comunitat molt més variant fa que també les formes, i a més de persones que potser sí, que tenen unes comunitats més aferrades i altres més variants. Això amb la diversitat a més ens ve aquesta doble manera de confrontar-nos. Hem d'anar utilitzant també més de tot aquest univers de mediació formal, informal, de líders, per poder trobar espais de diàleg. Perquè al fi i al cap, el mediador el que proposa sempre és responsabilitzis del seu conflicte i busquem un espai de diàleg on vostè pugui reconèixer l'altre, no només en el seu contravalor, perquè aquest ja sabem que el sap, sinó que pugui reconèixer l'altre també en l'espai de valor i encara que no el pugui integrar i encara que no el pugui comprendre, el pugui respectar. I a partir d'aquest respecte, doncs, puguem seguir caminant. Aquest seria el treball, no?, actualment del mediador comunitari, buscar espais de diàleg i buscar-los de la millor manera i entendre com funciona la nostra comunitat, el lloc on es treballa, des d'on es treballa, per qui es treballa i començar a treballar. Això és el que els mediadors actualment comunitaris, o és el seu repte i el treball que estan fent. I si això és així, no?, ens trobaríem que podem definir, i posaré la definició conformada pels mediadors comunitaris, com podríem definir la mediació ciutadana o comunitària, no?, com una forma d'entendre. I aquí jo crec que ara es pot entendre més aquest concepte de mediació i el concepte de mediador. Una forma d'entendre, analitzar i gestionar el conflicte del ciutadà i del conjunt de les comunitats que comparteixen vincles i territoris. I estem defendent dos drets. El dret del ciutadà com a individu, jo com a ciutadà que tinc dret a resoldre el conflicte, i jo com a perteneixent a una comunitat tinc dret també de resoldre el conflicte. Des d'aquestes dues visions, ciutadà i comunitari. I el mediador, com deia el Josep, no només treballarà a través d'un procediment de mediació, com sí que faria bàsicament el mediador familiar, sinó que farà moltes altres accions. Farà accions de sensibilització, farà accions de formació, treballarà sobre aspectes de la cultura de mediació, treballarà amb altres tècnics per sensibilitzar-los, per ajudar-los a aquesta tasca, amb líders territorials, i això ho fa bàsicament sobre unes bases. El que defineix la mediació comunitària són unes bases que són fonamentals, sense les quals el conjunt d'elles fa que puguem parlar de mediació. Sense aquestes bases parlarem d'altres accions. Hi ha altres professionals que fan alguna d'aquestes accions, però no fan el conjunt. Per tant, el conjunt, que seria la responsabilització del participant en la resolució del conflicte. Si no hi ha una responsabilització, al grau que sigui, del participant o de la persona implicada en el conflicte, no podem parlar de mediació en l'àmbit comunitari. La comprensió de la realitat com a base de creació d'opcions, a veure si això s'entén, el mediador fa d'agent de la realitat, fa que la gent aixafi de peus a terra. Un voldria, oi, que el món no hi hagués sorolls, però hem de posar la realitat i dir que el món hi ha sorolls. Si no, en una ciutat hi ha sorolls, si no pot anar-se'n al camp. Però aquí algun soroll o altre hi haurà, i per tant vostè haurà de viure amb algun soroll o altre. I a partir d'aquí hem de ser creatius, sent uns sorolls, però potser hi ha alguns que en voleixen més que altres. I a partir d'aquí entrem en la creativitat. Això és el que voldria dir aquest segon punt. La voluntarietat, que és un punt essencial en totes les mediacions, molt discutida perquè a vegades sí que es parla, com en altres països, que la primera sessió sigués obligatòria, però en tot cas l'acceptació del procés sempre pensem que ha de ser voluntari. El foment de la participació,
que en la mediació comunitària i ciutadana és essencial perquè la participació s'entén també com un dret ciutadà. I no, no és lligat a la voluntarietat, sinó que va més enllà i és més un punt d'un dret que té el ciutadà a participar a la resolució del seu conflicte. La confidencialitat de la informació aportada, i aquest és un punt que molts mediadors encara estem a vegades desprotegits, perquè al no haver una llei de mediació comunitària i ciutadana nosaltres fem signar un acord de confidencialitat, però sempre amb aquella reticència que ningú ens avisi, no? Si després aquest procediment acabi en un altre procés judicial, sobretot. La imparcialitat del mediador, i fonamentalment en les mediacions multipars, ser percebut com a imparcial és importantíssim. Quan tu tens una sala així, no? I tens 20 veïns o 40 veïns i diferents posicions, 3 o 4, no? Uns que defensen això, l'ampliació de l'aeroport, altres que defensen la no ampliació de l'aeroport, si no et veuen imparcial, si en algun moment donat algun dels grups no et percep com imparcial, aquesta mediació per part teva està perduda. Així com en una mediació més privada tu pots fer en el conjunt, pots pensar avui, bueno, doncs potser avui m'he decantat més per un grup de mà, que cantaré més per l'altre, i aquest és un joc en la imparcialitat, però al final el conjunt de la mediació una de percebre global, en la mediació multipars la imparcialitat és un punt superfonamental. I evidentment la col·laboració dels confrontats. En principi, quan s'inicia la mediació, aquesta col·laboració és poca. Ara, a mesura que va passant el temps, la col·laboració doncs, ha d'anar sent més. Al principi, què demanem? Que la gent torni. El primer dia és que la gent vingui. El segon dia, que s'escoltin. El tercer dia, ja que treballin. I hi ha un moment que demanarem de la comprensió de l'altre. És a dir, que anem demanant, la col·laboració va a més, no? Exigència, per anar responsabilitzant, agafar de menys responsabilitat a més responsabilitat del ciutadà. I en aquesta definició de mediació ciutadana o comunitària, el mediador, aquesta figura, l'entendria com un analista, o a vegades un detector avançat de conflictes. O sigui, no només és un gestor dels conflictes, sinó que en aquesta complexitat de món també és un analista de la situació de conflicte. Ha de veure tot aquest anàlisi que hem fet, quins actors intervenen, quins professionals intervenen, quins mediadors naturals podrien intervenir i serien beneficiosos i ens ajudarien i tindrien un altre rol. És a dir, hem de fer un anàlisi profund de la situació, no en tots els conflictes, en conflictes privats a vegades no, però en molts conflictes sí. I això fa ser un detector avançat de conflictes. Com que el mediador normalment actua en una ciutat i aquella ciutat se la va coneixent. I com que se la va coneixent, pot ser com altres professionals, no més com altres professionals, com altres professionals que estan en el territori, un detector avançat dels conflictes. De les situacions conflictes dels seus actors i evidentment del seu entorn. El paper és treballar amb les bases de la mediació. Quan un mediador rep una demanda, sigui la demanda que sigui de fer un procediment de mediació o una demanda de difusió, sempre treballarà des de les mateixes bases que hi ha dit abans. I les seves funcions poden ser diverses. Evidentment, la promoció de la cultura de la mediació. Quan acabava l'Anna Maria, no? Deia, ojalà això no estiguessin sempre els mateixos, sinó que fossin persones de fora. Això el mediador comunitari ho ha de fer. Ha d'anar a associacions de veïns i presentar-se. I dir, senyors, la mediació és això. Ha d'anar doncs, a les festes majors i donar conflictes. S'ha d'introduir en la ciutadania. Ha d'intentar crear cultura de mediació. Ha de donar petites formacions per aquests líders territorials, per exemple. Per persones que dins del territori tenen contacte amb moltes altres persones. Per exemple, pot fer formació a persones d'hostaleria, a persones de comerços, gent que vagi introduint la cultura de mediació dins de la pròpia ciutat. En aquí doncs, fa cultura, promoció i formació de cultura. Intervenció en processos de mediació entre dues parts, evidentment això seria la mediació que tots coneixem, no? Dues parts que tenen un conflicte i un mediador està enmig, això tampoc no ho ha d'oblidar. I en si és el que els ajuntaments valoren perquè és el més valorable de tot, acords no acords, casos entrats, casos que s'han fet en mediació, casos acceptats per les dues parts i acords no acords. Però mica en mica s'està fent la feina de que no només tinguin en compte això, sinó que també tinguin en compte tota la feina de cultura de mediació. Facilitació en processos de consens. El mediador també ha d'ajudar quan altres professionals estan treballant i participar en projectes que porten altres des de la visió del mediador, evidentment.
i sobretot molta derivació. El mediador rep els casos en un primer moment d'altres professionals abans de ser conegut per la ciutadania i després és també un derivador a altres professionals. Entra dins la xarxa professional de l'organisme que l'avala, sigui l'Ajuntament o el Consell Comarcal. I com a mediadors també podem fer assessoraments individuals a partir de les bases. A vegades el tercer, està previst que el tercer ja sigui un altre del territori, no ha de ser mediador. Però el mediador pot ajudar amb els coneixements i amb les bases a que aquest tercer utilitzi al màxim de bé les tècniques que el Javier ens anomenarà, no? I que fa servir el mediador comunitari. No sé si ara, després de veure la complexitat, es pot entendre, o de fet és el poc temps que ens queda, era la meva proposta una mica d'entrar en debat, de si s'entenia que el mediador pogués ser un analista del conflicte i que la mediació fos una forma d'entendre, analitzar i gestionar el conflicte, més enllà de ser el conductor d'un procés entre dues o les parts confrontades. Aquesta és la pregunta que jo ja pensava. No, m'ha comentat la frase que posa aquí en aquest el concepte, és a dir, una forma d'entendre el conflicte, és a dir, facilitar al ciutadà una forma d'entendre la mateixa idea del conflicte, una mica en la línia del que ha comentat abans, és a dir, el mediador pot ser un factor que difongui un concepte que nosaltres tenim molt clar, però que el ciutadà no té tan clar, és a dir, la inevitabilitat i la inherència del conflicte com a part mateixa de la convivència, de les relacions socials. És a dir, a partir del contacte i el diàleg entre la diferència, el conflicte apareix allà. Poder difondre aquesta idea i facilitar al ciutadà eines per transcendir el que és la dialèctica entre culpables i innocents, és a dir, qui és el conflictiu i qui no és el conflictiu. I facilitar una eina per entendre que allà el que hi ha és un conflicte entre dues persones que l'estan vivint, una situació que estan patint i una expectativa de situació que voldrien viure millor. Entendre aquesta manera d'encarar la convivència és un dels fets diferencials des del món comunitari de la mediació comunitària i del rol professional d'un mediador comunitari. Val? Certament, el mediador treballa en un entorn d'un ajuntament, l'administració local, el municipi, on, tal com deies, és important l'estadística final de conflictes resolts, conflictes no resolts, conflictes que ens hem tret a sobre, formatgets entre vermell i verd. Però això no ha de fer perdre de vista aquesta dimensió. Convertir un centre de mediació comunitària en un pol de difusió, de formació, i gairebé d'expansió d'una forma diferent d'entendre la convivència i la vida en societat és un dels reptes i un dels estímuls bàsics que pot tenir un mediador comunitari. A més de gestionar i de conduir processos específics de gestió de conflictes entre dues parts. Sí, i a més el tema, des dels ajuntaments de seguida volen uns tant per cent bons d'acords, no acords, però tot això és un treball que ve més a la llarga. A la curta podríem demanar quanta formació s'ha fet, quanta difusió s'ha fet i veure si realment aquest mediador comunitari està fent bé la feina. Bé, mica en mica ja van arribant casos i dels casos que arribin, com més difusió s'ha fet, com més formació s'ha fet, venen casos més adients per la mediació, persones més responsabilitzades i casos més ben derivats per part d'altres professionals i d'altres tècnics. Doncs, clar, el que ens demanen a curt termini, el que li demanen, la pressió que actualment té el mediador comunitari en crisi més, perquè, a veure, aquest servei que ara té 5 mediadors, quan se'n quedaran 4, ara hi ha aquesta pressió dins del mediador comunitari, que se li demana, bàsicament, són acords no acords. I la idea és anar canviant, perquè l'acord no acord anirà venint per si mateix si la feina inicial s'ha fet bé. I això és el que nosaltres, els supervisors, tenim clar, però que s'ha d'anar treballant
i hem d'anar forçant també que el mediador pugui aconseguir més acord. Però bueno, la persona, això encara ha d'estar més elaborat, però el que nosaltres hem pogut detectar, les persones que estem supervisant serveis de mediació, és que els mediadors actuals porten uns 2-3 anys de professionals, la mediació no porta més anys. Aleshores, l'evolució en aquests anys que porten de professionals passa, al principi, la il·lusió d'estar treballant en una tasca nova i que és la tasca que vols. En aquesta il·lusió, doncs, el voler que les parts es quedin més enllà de la necessitat, potser, que de la mediació. És a dir, la voluntat del mediador implicada amb ganes de que les persones es quedin. Després, quan veus que les persones no es queden, o com més desig tens que la gent es quedi a mediació, la gent més marxa, hi ha un moment en què el mediador es castigueja de les parts. I el mediador comunitari, com dèiem, és molta estratègia i menys diàleg. El diàleg té, però menys que en el familiar que ve des del principi. El mediador comunitari ha de ser una estratègia de mirar molt més l'estructura, com estructuro la mediació, quin invito, quan, per què. Faig sessió amb una persona individualment, no la faig individualment, em costa molt que la segona part vingui. Normalment els problemes que tenen els serveis de mediació és que ve una part i l'altra no ve. O ve una part i quan l'altra ha acceptat aquesta no vol. I el fet de poder convocar a les dues parts és una estratègia important i s'ha d'anar formant. Quan una persona s'inicia, comença amb moltes ganes, però quan veu que això succeeix, que és molt difícil, hi ha un moment en què totes les energies ja no les té posades aquí. Això ho hem d'entendre com un procés que passa aquest mediador jove, no jove per edat, sinó jove en la professió, i després, a partir d'aquí, el mediador sap posar més els límits, perquè quan estàs en una etapa de fastigueig és perquè potser abans has acceptat moltes demandes de la institució catalana i has acceptat ser una paga pocs, has acceptat perquè es vegi el profit de la mediació accions que potser les havies de reformular i no agafar-les tal com te les portaven. Llavors, en un moment donat, el mediador creix, després d'aquest fastigueig, aleshores es planteja què puc aportar des de la mediació i què no puc aportar, quin és el meu àmbit de treball, quin no és el meu àmbit de treball, com puc reformular les demandes que em fa aquest alcalde, com puc reformular la demanda del regidor, com puc reformular la demanda del tècnic, de la persona, i a partir d'aquí és quan ja el mediador comença a treballar com una estratègia, com un analista de la situació conflictiva i mica en mica, jo sempre dic, per què al principi al mediador comunitari se li queden menys persones que després? Perquè el primer any els casos de persones que no han acceptat la mediació del mateix mediador, no diem del servei, del mateix mediador. Perquè el primer any, i no sap què fer, però el primer any doncs la gent hi marxava, no es quedaven. I el segon any ja comencen a quedar-se més. I jo crec que a partir del tercer any tindrem serveis de mediació on els tants percents d'acords i no acords i d'assistències seran molt més elevats. Si hem fet bé la feina de difusió, si hem fet bé la feina de formació i si hem posat bé els límits de la mediació. Què és el que la mediació pot oferir i què és el que la mediació no pot oferir. Per tant, penso que el repte del mediador comunitari és molt perquè ha de superar desitjos d'altres, ha de superar el fet que les persones encara tenen sistemes paternalistes i assistencialistes i els demanem responsabilització i han d'afrontar moltes reticències dels propis professionals de l'entorn. La figura del mediador comunitari és complexa, és bonica i jo penso que ha d'anar-se implantant com una professió que s'oferta des d'institucions pròximes i des d'institucions públiques on el ciutadà trobi un espai de diàleg i de responsabilització del seu conflicte. Sí. Vol fer alguna pregunta més? Una intervenció, alguna opinió? Ara, per no deixar-nos malament. No, perquè abans parlaves de que aquests conflictes a vegades totes les parts se senten com a víctimes, no? Com tractes aquests conflictes? Com tractes els valors quan els dos se senten que són víctimes en un mateix conflicte? Com es pot fer per ajudar-los en un moment? Clar, a veure, normalment, avui no hem entrat en les escoles de mediació, però la mediació ciutadana s'apropa més, o la mediació comunitària s'apropa més al que és el model transformatiu. Llavors, el treball des del model transformatiu sempre és a partir del treball individual, d'aquesta persona que se sent víctima i l'altra que se sent víctima es treballa individualment
no anem a buscar la contenció en el primer moment, és a dir, s'entén per què vostè és víctima, quin és el seu patiment, quin és el seu sofriment, què passa, és a dir, treballar amb l'individu, el conflicte amb l'individu en un primer moment, veure els potencials, veure tota la globalitat d'aquesta persona que se sent víctima, sempre se sent víctima, no hi ha altres elements, què té de reforç, què té de positiu, amb què pot lluitar, quines són les seves eines de lluita davant d'aquest conflicte, què ha fet, quins són els recursos que ja ha aprovat per solucionar-ho, per què no li han sortit, quins són els... Anem analitzant individualment a una persona i a l'altra. I després, quan això, tenim clar que la persona se sent escoltada amb totes les tècniques clàssiques de la mediació, escolta activa, el tipus de preguntes obertes, però i donant un espai. Per tant, sí que la mediació comunitària treballa amb més sessions individuals potser que la mediació familiar, a vegades. Quan això s'ha produït, estem en el punt de reconeixement. Quan jo em reconec a mi en el conflicte, quan jo em sento escoltat, quan hi ha un tercer que em dona suport en el conflicte, puc començar a entendre l'altre. Jo ara recordo també això d'un cas que es posava una església de culte d'una comunitat evangelista gitana en un carrer. Aleshores, el conflicte va estallar entre els veïns d'aquest carrer, representats per l'associació de veïns i per ells mateixos també, i la comunitat amb el líder, no?, gitano evangelista. Aleshores, el primer dia ens vam citar, com estem aquí, en una sala de l'Ajuntament, gran, i ens vam citar amb els veïns. Primer s'havia parlat individualment amb la gent de l'associació de veïns i amb el líder gitano, però després ja vam fer una convocatòria global i anem als veïns. I clar, el primer que vam dir és, ah, no hi ha l'altra part? Doncs marxem. I s'aixecaven i marxaven. I els altres vam entendre i dir, no, però podeu marxar si voleu. Però la idea és que entenguem quines són les vostres pors. Nosaltres som els mediadors. Explicar la funció de mediació. I la idea és, volem entendre els vostres patiments. Per què esteu tan preocupats perquè posin aquesta església de culte evangèlic? Què passa? Quines són les vostres pors? Quins són els vostres temors? I a partir d'aquí la gent va entendre i va començar a explicar. És que a mi em passa això, és que a mi em passa l'altre. I tothom va tenir un moment d'expressió. A partir que la gent va tenir un moment d'expressió, vam buscar uns representants. Perquè fossin representants escollits en aquell grup. Però si no fas primer el treball, si nosaltres haguéssim dit, bueno, però és veritat, no? Es necessita l'altra part. I haguéssim provocat que vingués l'altra part immediatament, probablement aquesta gent no hagués trobat l'espai de diàleg. Perquè encara es tenien que sentir reconeguts abans de confrontar-se. Doncs quan un se sent víctima, que és lògic que en un conflicte la gent se senti víctima. Perquè des de la seva perspectiva ho són. Tothom té raó des de la pròpia perspectiva. Només cal comprendre-la des del mediador i des de l'altra banda respectar-la. Primer treballem l'individu i després fomentem la comprensió. L'individu o el grup. Si n'hi ha més preguntes, si n'hi ha més preguntes, més intervencions. 10-15 minuts. Sí. No. Si de cas 10-15 minuts.